Preparada? Com t'agradaria que fos l'entorn de la teva escola? Molt verd i sense cotxes. A quin contenidor es llencen les restes d'aliments? A l'orgànic. Com pots cuidar més de Viladecans? Apagant les llums dels espais que no utilitzem. Sí, però això ja ho fem, no? Seguim? Tu també pots participar jugant a imaginar la Viladecans del 2030. A més, les teves propostes tenen premi. Participa abans del 8 de gener i entra en el sorteig de dues tauletes.